Bon dia a tothom, bon dia a totes i a tots, i gràcies per l'assistència avui en aquesta segona sessió del que és la segona edició d'aquest seminari de drets humans, que, com sabeu, consta de quatre sessions. Aquesta sessió en concret tracta el tema de la infància i porta per títol Drets humans, infants i adolescents. Jo sóc Harbert Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat, que és la unitat que impulsa i que coordina tot aquest seminari, que és un seminari que s'emmarca dintre del que és l'estratègia de drets humans que també gestionem des d'aquesta unitat. Sense més, li dono la paraula al nostre director general, al senyor Adam Major. Hola, bon dia a tothom. Res, molt breument, simplement doncs, agrair-vos que dediqueu un parell d'hores de la vostra jornada laboral a parlar i a pensar de drets, sobre drets humans. Dir-vos també que aquests seminaris, que aquest any, com sabeu, és la segona edició, no tenen només per intenció ampliar els coneixements sobre drets humans des de diferents àmbits, sinó també deixar clar i recordar que els drets humans són d'obligat compliment i des de l'administració pública tenim l'obligació no només de tenir-los en compte, no només de conèixer-los, sinó de fer-los respectar, de fer-los complir i de garantir-los. I que, per tant, aquesta concepció, aquesta visió dels drets humans ha d'estar present en tota l'activitat que duem a terme des de l'administració pública i especialment aquella que té una repercussió directa en la ciutadania. En la passada edició, en l'edició de l'any passat, vam fer una mirada més general sobre el marc legal que garanteix els drets humans, tant a nivell internacional com aquí al país, i també sobre els conceptes de drets humans. Vam fer una visió una mica més teòrica i més generalista sobre què signifiquen els drets humans, i enguany hem volgut centrar-nos no en tots els temes que tenen a veure amb drets humans, perquè són pràcticament il·limitats, però sí amb uns quants que ens sembla que són especialment doncs, sensibles i especialment útils per a la gent que esteu a l'administració pública. I, per tant, doncs, avui ens dedicarem a parlarem i escoltarem sobretot a parlar sobre adolescència i infància, però la resta de dies també seran sobre temes ja més concrets i específics i potser també més pràctics. Res més. Repeteixo, gràcies per dedicar aquest parell d'hores a parlar de drets humans. Gràcies també a la Maria Jesús Larios per acceptar doncs, la nostra invitació i esperem doncs, que us sigui molt útil. No només repeteixo com a un coneixement interessant, sinó també com un coneixement que després ha de ser aplicable i aplicat en la vostra activitat quotidiana. Moltes gràcies. Gràcies, director. Doncs abans de començar, comentarem una sèrie d'aspectes pràctics. Aquesta és una sessió que tindrà una durada de 2 hores, acabarem a les 11:30. Com sabeu, és una sessió que està sent gravada, però tot i així us animem, teniu les càmeres i els micros tancats, però us animem a que participeu perquè per experiència d'altres vegades sabem que quan feu comentaris, consultes, reflexions a la nostra formadora, en aquest cas, enriqueix molt la sessió. Llavors, com farem aquesta participació? Com veieu, a sota teniu dos botons, un que és el chat i l'altre que teniu el Q&A o Question and Answers, que és on esteu posant ja bon dia i demés. Aquesta, si us plau, la deixarem, la de Question and Answers, només per fer consultes de contingut, és a dir, per consultes molt concretes de la sessió que estem tractant avui. Si volem donar una salutació, volem parlar d'algun aspecte tècnic, vull que connectar una cosa en l'ordinador, no puc. Tot això ho posem en el botó del chat, per favor. I llavors la idea és que podeu deixar en el botó del Q&A qualsevol consulta, reflexió, dubte que li voleu fer arribar a la formadora i a partir de les 11:10 és quan donarem la paraula perquè pugui la formadora donar resposta a totes les consultes o els comentaris que heu deixat en aquest chat, insisteixo, del Q&A i no del chat. D'altra banda, dir-vos que sí, en el chat us deixarem ara quan comencem la sessió la informació d'una banda d'aquesta estratègia de drets humans que us hem presentat al començament perquè la tingueu a l'abast i també l'enllaç a les quatre formacions que vam fer l'any passat en el primer seminari, que com bé deia el director, es va tractar un marc més general, però també vam tractar temàtiques concretes.
Dir-vos que aquesta és la segona de les quatre sessions que tenim i la propera la tindrem el 6 de maig i tractarem els drets humans i el món local. I també que sapigueu que tant el PowerPoint que passarà avui la formadora com la gravació de la sessió d'avui la tindreu en uns dies penjada en la pàgina de l'Escola d'Administració Pública, la qual agraïm també, aprofitem tota l'organització conjunta d'aquest seminari. Si quedessin algunes preguntes per resoldre, no us preocupeu perquè us deixarem també en el xat i al PowerPoint de la formadora està el nostre correu de la nostra Direcció General de Drets Humans i ens podeu adreçar a qualsevol consulta que quedi pendent avui per respondre o que vagi sortint en els propers dies. Ara i així, sense més, donem a la paraula a la nostra formadora. Avui tenim el gust de comptar amb la doctora Maria Jesús Larios, que és professora de la Universitat de Barcelona. Ha estat adjunta per la defensa dels infants i adolescents del síndic de Greuges durant els anys 2010 fins al 2019. Així que tenim aquí una font enorme de coneixement i d'experiència. I actualment és membre del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya. Bon dia, Maria Jesús, i gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia. Sí, te sent? Endavant, Ah, endavant. endavant? Perfecte. Se t'escolta bé. Doncs, molt bé. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, com no pot ser d'altra manera, doncs vull agrair a la Direcció General de Promoció i Defensa dels Drets de la Generalitat de Catalunya i també a l'Escola d'Administració Pública que, naturalment, no? Com sempre és de fer, no? Agrair que hagin comptat a la meva participació, però sobretot, sobretot per incloure en un curs de drets humans un seminari, un apartat específic dels drets dels infants. Això, malgrat caràcter general, segurament els que sou aquí, doncs, persones sensibilitzades amb els drets humans, enteneu perfectament el que són els drets dels infants com a drets humans, moltes vegades no està tan present i en cursos de drets humans acostuma a ser un col·lectiu bastant, bastant oblidat. Com ha dit la presentadora, la Jara, ens prendrem aproximadament doncs, una hora i un quart, una hora i vint per fer la presentació i espero, com també deia ella, que puguem poder suscitar el vostre interès i que puguem plantejar qüestions que sempre, com molt bé deia, enriqueixen una mica el debat. Compartiré la meva presentació. Espero que tot funcioni. Si tot funciona, estic compartint la presentació de què farem. I el primer que vull compartir amb vosaltres és estar relacionat amb el que us deia, no? Que moltes vegades els drets dels infants i els adolescents no es consideren com un col·lectiu especialment necessitat d'una atenció individualitzada, una atenció específica. I això no és així, perquè els infants i els adolescents, com teniu en aquesta cita del Pla de Drets Humans de Catalunya, els infants i adolescents són titulars de drets específics, però aquests drets no estan basats només perquè són subjectes especialment vulnerables o perquè tenen una manca de maduresa, no? Que van adquirint amb el temps física i mental. Tampoc es tracten de drets de paritat amb altres col·lectius. Per exemple, doncs, un col·lectiu especialment discriminat a la nostra societat, que és el 50% de la població, el col·lectiu de dones, que té una situació de manca de paritat i els drets de les dones, diguem, l'objectiu final és una paritat amb l'altra meitat de la població. Els infants no es tracta d'equiparar-los als adults en la defensa dels seus drets, sinó que la condició d'infant és una condició jurídica particular que fa que té dos efectes. La manca de compliment dels seus drets té un impacte molt més gran en el seu desenvolupament que en relació a altres col·lectius. Això ho veurem al llarg de la presentació. I a més és un col·lectiu que l'assoliment dels seus drets en bona part depèn d'altres persones. Per tant, en aquest sentit, és això el que ens porta a considerar-los com un col·lectiu específic i el Pla de Drets Humans de Catalunya contemplés un apartat com la democràcia dels infants, com a desenvolupar els drets dels infants com a col·lectiu específic.
La presentació la dividiré en dues parts. Una serà més general o més teòrica, però crec que és molt important. És partir del text fonamental diguem, en el reconeixement dels drets dels infants, com és la Convenció dels Drets dels Infants diguem, signada en el marc de la ONU l'any 1989, i que és una convenció que pràcticament han ratificat tots els països del món. I és una convenció que suposa, i ara ho veurem, doncs, té una transcendència, un canvi de paradigma en la defensa dels drets dels infants. I després una segona part, que naturalment no pot ser exhaustiva, naturalment no tractarem, no us espanteu, tots els temes que aquí es desenvolupen en profunditat, perquè seria impossible, li haurem de demanar a la Direcció General i a l'escola un seminari específic doncs, per tractar totes aquestes qüestions. Però sí que crec que per la composició de les persones que hi sou presents, doncs crec que ens pot donar algunes informacions, algunes pistes, alguns continguts generals per després doncs, poder desenvolupar-los o poder també en el debat ampliar aquestes qüestions. Per tant, aquesta serà la sessió, la dividiré en aquestes dues parts. Començant per la Convenció de Drets dels Infants, com us deia, el Tractat Internacional, més ratificat pràcticament doncs, són països diguem, com Somàlia o Sudan del Sud, que encara no han ratificat per circumstàncies doncs, com problemàtiques específiques dels estats, i també els Estats Units no l'han ratificat per un tema més de caràcter històric i amb el seu ordenament jurídic, però sí que ha ratificat els tres protocols fonamentals d'aquesta convenció. Per tant, és una convenció que té una aplicació a moltíssims països, pràcticament a tot el planeta. Alguns de vosaltres en direu, pensareu automàticament, la situació dels infants i els adolescents és molt diferent als diferents països del món. No és la mateixa la situació en alguns països, doncs, d'un nivell de desenvolupament molt menys desenvolupats que els que poden tenir els infants doncs, en el nostre entorn o en els països nòrdics on els nivells de benestar són molt més elevats. Però en tots els països hi ha vulneracions importants de drets dels infants. Per tant, en aquest sentit, és una convenció que té, malgrat un caràcter general, perquè ha de ser aplicable a molts diversos països, també és vulnerada en països de màxims nivells de desenvolupament econòmic i social. La convenció és sempre, quan es fan presentacions en relació a la convenció, es parla d'un canvi de paradigma. I jo també ja he utilitzat aquest terme. Eh? És a dir, és gairebé un punt en comú de qualsevol persona que fa una presentació de drets humans o parla de la convenció com a canvi de paradigma. Per què? Perquè la convenció suposa reconèixer els infants com a titulars de drets i agents de canvi social. I segurament no vosaltres, però, com us deia abans, en el diguem, coneixement genèric de la societat, això pot no ser una novetat, si els infants són persones, tenen drets humans, com totes les persones. Però no sempre han estat reconeguts així en l'àmbit jurídic o en l'àmbit social. Els infants, prèviament a la Convenció, ja no parlem d'èpoques anteriors, on hi havia situacions de greus vulneracions de drets dels infants, tant el treball infantil com en altres utilitzacions per als infants, però fins i tot quan en èpoques més properes on s'han desenvolupa l'estat de dret, els infants eren més considerats un objecte de protecció com a persones, doncs, com us deia abans, que no tenen un menor nivell de desenvolupament físic, mental, una menor maduresa, també perquè els seus drets depenen d'altres persones, l'objectiu és, diguem, era més una protecció que no reconeix els com a titulars de drets. I, en canvi, la Convenció reconeix doncs, tot un ventall de drets, des de drets de caràcter polític, de caràcter individual, a caràcter social, no? Des de drets de participació, drets d'identitat, drets de llibertat d'expressió, de manifestació i drets socials més clàssics, que sí que, doncs, d'alguna manera sí que eren més objecte de protecció, com el dret a la salut o el dret a la pròpia protecció a l'entorn familiar, etcètera, etcètera.
La convenció és un tractat internacional ratificat, es deia, per molts països i entre ells l'estat espanyol, ha ratificat l'estat i, per tant, és una norma d'obligat compliment per totes les administracions públiques. I, per tant, els estats tenen l'obligació d'incorporar-la i implementar-la. A més, la convenció, malgrat no ser com alguns tractats internacionals que tenen una jurisdicció específica, no? Com el Conveni Europeu de Drets Humans, que té el Tribunal Europeu de Drets Humans i que és una garantia molt forta per la garantia per en relació al compliment d'aquests drets, la Convenció sí que té un control de compliment, que és que hi ha el Comitè de Drets de l'Infant, que està format per 18 experts i davant d'aquest organisme, els estats que han ratificat la Convenció han de presentar cada 5 anys un informe exposant el grau de compliment de la Convenció. Podeu pensar en els estats, segurament fan una autoavaluació generosa en les seves polítiques públiques i en les seves pràctiques, però aquests control de compliment també inclou que entitats, institucions com defensors de drets, puguin presentar informes alternatius que permeten contrastar la informació dels estats. I a partir d'aquí, doncs, el Comitè de Drets dels Infants fa un informe sobre el grau de compliment d'aquesta convenció. Per tant, la convenció és un text d'una transcendència fonamental, d'un contingut general, però que té un reconeixement de drets en relació als infants i als adolescents com a canvi en relació a èpoques anteriors i té un control de compliment. Parlar de la convenció implica, com us estava dient, abordar els drets dels infants des de l'enfoc de drets, no des de la protecció. I com us deia, exigeix que tots els estats adoptin totes les mesures necessàries per garantir. Tots els estats, tots els nivells de govern i tots els professionals. La Convenció no només obliga els governs, a nivell local, a nivell autonòmic, a nivell estatal, sinó que també obliga als professionals vinculats, els mestres, les cossos de seguretat, personal mèdic, educadors, treballadors socials, totes les persones que en la seva tasca tenen una responsabilitat d'atenció a la infància i adolescència, la responsabilitat educativa, mèdica, social, etc. Tots tenen l'obligació de conèixer-la i d'aplicar-la a la Convenció. I també les famílies i persones que relacionen l'àmbit privat. També les famílies han de complir els estàndards de la Convenció. Després anirem veient quins mecanismes es garanteix aquests compliments. I aquí us he posat dues mesures, quan es parla, primer, abans us deia, totes les mesures legislatives, administratives, organitzatives, d'inversió, etc. Han de ser totes les mesures possibles i d'entre d'elles cito aquí dues lleis importants, normalment n'hi ha moltes més, però sí com a nivells en lleis en generals, a Catalunya la llei 14/2010, que si moltes de vosaltres ho coneixereu, dels drets i oportunitats en la infància i adolescència, que té també un desenvolupament reglamentari i que és una norma que d'alguna manera pretén ser un codi de quins són els drets dels infants a Catalunya i, per tant, hi ha alguns desenvolupaments específics, algunes parts més que d'altres, de què és l'atenció a la infància i adolescència, però diguem-ne que és la llei més general que hi ha. Després hi ha altres lleis educatives, lleis sanitàries, lleis que en l'àmbit del lleure, naturalment, que tampoc era qüestió aquí de fer un desenvolupament exhaustiu. Però aquestes lleis el que fan és implementar la Convenció. I també una llei, la Llei Orgànica 8/2021, de protecció integral a la infància i adolescència enfront de la violència, que és una llei que es va aprovar arran de recomanacions del Comitè de Drets dels Infants a Espanya, doncs, en relació a la protecció dels infants, també farem un apartat específic més endavant, que aquesta llei es considera una fita important, és una de les lleis més avançades en quant al que és la protecció integral a la infància i adolescència enfront de la violència. Però, com veurem, quan ja parlem de temes més específics, les lleis que són importants, i són el marc jurídic que dona seguretat jurídica i que estableixen titularitats de drets i mecanismes per garantir aquests drets, no són suficients. Són necessàries, però no són suficients. I, per tant, en aquesta en concret necessita encara
molt desenvolupament perquè sigui, les seves mesures siguin reals i efectives. L'enfoc de drets, ja per acabar amb aquesta primera idea important, l'enfoc de drets, utilitzo aquí un gràfic que ha generat UNICEF en diguem, la seva funció també d'explicar i de fer diguem, pedagogia en relació a la Convenció de Drets dels Infants. La importància dels dos àmbits es visibilitza amb aquest arc. Si el garant a l'arc dels drets humans dels infants, si el garant de drets, estats, les administracions públiques, tenen l'obligació de crear un entorn per garantir que els infants gaudeixin dels seus drets. Aquesta és una part de l'arc. Però els infants, titulars de drets dels drets, han de tenir també la capacitat de poder exigir els seus drets. I aquesta capacitat s'adquireix amb la seva sensibilització, donant-li capacitat per poder gaudir dels drets, donant-li oportunitats, recolzaments, reparació quan aquests són vulnerats. Per tant, només es garanteix que l'arc sigui estable si aquestes dues parts es garanteixen. Les obligacions per part dels estats i les condicions del titular de drets per exercir-les. La convenció diguem, és una convenció relativament llarga, amb nombrosos articles que reconeixen drets concrets, però així amb nivells amb caràcter general, voldria cridar-vos l'atenció en relació als seus principis generals. Els principis generals de la convenció que irradien efecte en tota la resta d'articles, principis transversals i amb la mateixa transcendència respecte de la seva eficàcia jurídica. D'aquests principis, segurament alguns us semblen més, diguem, més presents en l'ordenament jurídic quan es parla en caràcter general de drets humans. I aquests són, sens dubte, els que recullen l'article 2 i l'article 6. El principi de no discriminació i el dret a la vida i la supervivència. El principi de no discriminació, principi doncs, molt propi de les democràcies liberals i del reconeixement de drets, doncs, que estableixen les Constitucions, com en el cas de la Constitució espanyola, l'article 14, doncs, l'obligació de no discriminar a ningú per circumstàncies de caràcter personal, el principi d'igualtat formal, que implica doncs, la necessitat d'un tracte igualitari. I si en algun cas s'ha de fer un tracte diferenciat, ha d'haver una justificació que sigui objectiva raonable. Aquest principi segurament serà més present i el reconeixeu com a part de l'ordenament jurídic general. I, naturalment, també el dret a la vida i la supervivència, el dret de totes les persones a tenir garantida doncs, la seva integritat física i que impliqui també la garantia del dret a la vida i la supervivència. En canvi, hi ha dos articles, l'article 3, sobretot, interès superior de l'infant, i l'article 12, que són articles que tenen un contingut molt específic o més específic en relació al col·lectiu que aquí avui estem tractant, el col·lectiu d'infants i adolescents. Sobretot l'article 3. L'article 3 és l'interès superior de l'infant. L'interès superior de l'infant és un concepte que apareix a la Convenció, a l'article 3, i que està recollit en les lleis internes, tant la llei 14-2010, que us deia anteriorment, com les lleis estatals, algunes com la Llei Orgànica de Protecció del Menor. Aquest principi implica que en relació a qualsevol decisió que s'hagi de prendre respecte d'un infant, sempre s'ha de tenir i s'ha d'aplicar el seu interès superior. I aquest interès superior, algunes de vosaltres em direu, aquest interès superior té un contingut molt genèric. Sí, interès superior sona molt bé, però com l'aplico, com s'aplica aquest interès superior? Hi ha d'altres drets que tenen un contingut
més específic, no? El dret a llibertat d'expressió, el dret a reunió. Podem tenir dubtes interpretatius, però intuïtivament sabem quin és el contingut d'aquest dret. Però l'interès superior de l'infant no és només un principi, sinó que és un dret. La legislació espanyola i la catalana el reconeix com un dret dels infants a que quan s'hagi de prendre qualsevol decisió sigui en interès superior de l'infant. A més, és un criteri d'interpretació i d'aplicació de tots els drets. És a dir, és un dret i criteri d'interpretació quan una autoritat, un jutge, l'administració pública ha de prendre una decisió en relació a l'infant, un mestre, un treballador social, qualsevol professional que apliqui, que hagi de prendre una decisió. Els drets dels infants, moltes vegades, col·lisionen amb els drets dels adults. Abans us deia que no es tracta d'una equiparació, però certament el dret de l'infant, que no és de ningú, és a dir, els adults, els progenitors, no tenen una propietat de l'infant i poden adoptar qualsevol decisió en relació a l'infant. Això és molt d'èpoques passades. De vegades pot haver algunes interpretacions errònies. L'infant té els seus drets i els seus progenitors l'han de garantir el seu benestar, però no poden fer i decidir tot el que impliqui l'educació o la criança dels infants. Aquest interès superior, a més, s'ha d'aplicar en totes les decisions i accions i, com us deia, totes les autoritats. I aquest interès superior implica que totes aquestes persones obligades a aplicar-lo han de fer una anàlisi individualitzada de les necessitats particulars de cada infant en les decisions que l'afecti. I em seguireu dient o seguireu pensant, tampoc és que ens estigui donant moltes pistes del que és interès superior de l'infant. Efectivament, és impossible fer una definició general de l'interès superior de l'infant. Però l'òrgan que us deia al principi, que és l'encarregat de vetllar pel compliment de la Convenció, el Comitè de Drets dels Infants, se'n va adonar del mateix que esteu pensant vosaltres ara mateix, que l'interès superior de l'infant era un concepte enormement transcendent, però molt difícil d'aplicar. I en aquestes revisions quinquennals que fan els estats davant del comitè, una autoritat en matèria de drets dels infants, en Jorge Cardona, que ha estat durant molts anys un membre del Comitè de Drets dels Infants, i quan va arribar a ser membre, va ser anomenat membre del Comitè de Drets dels Infants, va trobar-se en què s'estava elaborant una observació general sobre aquest article 3, perquè el comitè havia arribat a la conclusió de que els estats aplicaven l'interès superior de l'infant de manera, de vegades, no especialment coherent amb l'objectiu de l'interès superior de l'infant. Per exemple, explica en Jorge Cardona, que és aquest expert professor de Dret Internacional de la Universitat de València, que ha estat durant molt de temps membre del comitè, doncs que alguns estats prohibien el càstig corporal dels infants llevats si ho justifica el seu interès superior. Quin interès superior, quin interès ja pot excloure o pot exceptuar una prohibició d'un càstig corporal. O un estat en concret que explicava que establia una edat pel matrimoni per les noies a partir dels 14 anys i establia que podia ser exceptuada aquesta edat de 14 anys en funció de l'interès superior de la nena que tingués menys de 14 anys. Llavors, en Jorge Cardona explica que en aquest estat, quan va anar al Comitè de Drets dels Infants i va explicar els avenços que havia fet en aquesta matèria, els jutges, els membres del comitè, li van preguntar com és que vostè, en aquest estat, no, representant de l'estat X, té 100 autoritzacions de matrimoni de noies per sota dels 14 anys, en atenció del seu interès.
Això és difícil d'entendre. Llavors, l'estat en qüestió, el representant, va explicar que en el seu país una nena, quan és violada per algun adult, aquest adult és condemnat a cadena perpètua. Però si la nena diguem, aquest adult que ha abusat de la nena, l'ha violat, es casa amb la nena, doncs, diguem, queda commutada, queda la seva pena. Llavors, aquesta autoritat defensava que en algunes nenes, doncs, que quedaria marginada durant tota la seva vida per aquesta situació que ha estat abusada, doncs, torna a ser acceptada a la societat doncs, pel fet de casar-se. I això en interès superior de l'infant. Per tant, ja veieu, normalment podeu estar pensant en el tipus d'estat del que es tractava, no? Que no precisament garantista amb els drets de les nenes i de les dones, però diguem, era una interpretació de l'interès superior absolutament erràtica. I per tant, en aquest sentit, per aquesta raó, el Comitè de Drets dels Infants va elaborar una observació general on s'estableixen estratègies dels estats per definir en els diferents àmbits estratègies dels estats i de les persones que han d'aplicar l'interès superior per definir què és l'interès superior en aquella decisió que s'ha d'adoptar. Els operadors jurídics, els jutges, els membres el personal de l'administració, a l'hora de decidir qüestions relatives a jutge, no? Guarda custòdia, en relació a una decisió de l'administració de la separació d'un infant a la seva família, un retorn de l'infant a la seva família, o quina és la mesura de protecció més adequada, doncs s'estableixen doncs, una sèrie d'uns criteris a l'hora de poder definir quin és l'interès superior de l'infant. I un d'aquests criteris importants és el que teniu aquí en l'últim punt de la pantalla, és el dret d'escolta. I que ens connecta amb el següent principi que us volia crear l'atenció, que és el dret a ser escoltat. Per valorar l'interès superior de l'infant, sempre s'ha d'escoltar l'infant. I l'infant o adolescent es pot escoltar de manera adequada, sigui quina sigui la seva edat. Fins i tot un nadó, un infant petit que no pot parlar, es pot escoltar amb les diferents senyals que ens dona als adults. Per tant, un criteri fonamental per garantir el dret de l'infant al seu interès superior sigui respectat és escoltar-lo. Aquest és un element instrumental. Però és que, a més, la Convenció ens obliga a escoltar els infants com a dret fonamental dels infants. I per això us he destacat, d'aquests quatre principis, us vull destacar l'article 3, acabem d'analitzar, i l'article 12, el dret a ser escoltat. Perquè, com us deia, és instrumental per garantir l'interès superior, però també és un dret substantiu dels infants i adolescents. Malgrat el que es pugui creure, els escoltem molt menys els infants del que haurien de fer. Escoltar els infants, moltes vegades, els adults que han de prendre les decisions, els hi complica la decisió. Si en una escola s'han de prendre decisions organitzatives, afecten directament els infants i adolescents, moltes vegades complica la decisió el fet d'escoltar els infants i adolescents. El mateix en molts àmbits en els que fins i tot està reconegut aquest dret d'escolta en l'àmbit sectorial, en l'àmbit del sistema protector, en l'àmbit del sistema de salut. Aquí està més garantit en el consentiment informat, però no sempre en tots els àmbits. Però escoltar els infants i adolescents en tots els assumptes que els afectin no és fàcil. No és fàcil, no perquè no, diguem, perquè tingui una dificultat intrínseca, sinó perquè els adults no estem moltes vegades formats o conscienciats amb el fet que els infants i els adolescents han de ser escoltats en tots els assumptes que els afectin. Tots els assumptes, tots els àmbits, escolar, familiar, comunitari, polític, a través de mecanismes i espais segurs,
a través de, com us deia abans, adaptats a l'edat i a la maduresa, mecanismes i espais segurs, en funció de l'àmbit en què estiguem, amb el que vosaltres, no? Professionals, persones que us dediqueu a poder atendre la infància i adolescència, doncs, els espais han d'estar adaptats. Els espais són molt adultcèntrics, no? Els espais, moltes vegades ja no parlo de l'àmbit judicial, no? Que moltes vegades són espais que et condicionen als adults. Imagineu-vos un infant que ha de fer una declaració en determinats àmbits. I, per tant, han de ser mecanismes, o si s'han de fer denúncies, espais segurs, on se sentin confortables, però amb caràcter general, doncs, que estiguin adaptats a la seva edat i maduresa. Això requereix informació clara i accessible, que puguin conèixer el seu dret a ser escoltat i la transcendència de la decisió, i també preparació per part dels professionals. Com us deia abans, doncs, moltes vegades ens costa, l'adult, diguem, tenim una formació molt adreçada a decisions entre els nostres iguals i no és tan freqüent l'atenció directa dels infants i adolescents. I per acabar amb aquest plantejament general del dret d'escolta. El dret d'escolta, naturalment, no és sempre fer allò que l'infant o adolescent expressa en la seva voluntat. És un element a tenir en compte. No només sentir-ho, sinó escoltar-ho. Qui pren la decisió ha d'escoltar, valorar, ponderar i pot decidir en atenció al seu interès en contra del que l'infant o adolescent ha expressat. Naturalment, si hi ha un sistema protector que pren determinades decisions, escoltar sempre l'infant o adolescent, tenir-ho en compte, valorar, ponderar, però pot prendre alguna decisió que sigui en diferent a la que ha plantejat l'infant o l'adolescent. I ja per acabar amb aquest apartat de principis, un altre gràfic manllevat d'UNICEF, que també explica la convenció perdó, amb la per exposar la transcendència de tots els principis, doncs la prova de l'estabilitat de la taula. Com a quan siguin garantits els principis generals, els que s'afegeixen a aquests quatre que us he presentat anteriorment, no discriminació, dret a la vida i a la supervivència, interès superior i participació, hi ha dos articles, hi ha tres articles més que prenen importància. Un és l'article 5, que és l'obligació dels estats de respectar l'orientació familiar i comunitària. O sigui, els estats, els progenitors són els que fan l'atenció i l'educació dels infants i adolescents i això, aquesta orientació familiar ha de ser respectada. També l'article 4 és un article molt important, que és el que diu que tots els estats han d'aplicar fins al màxim dels recursos que disposin per garantir els drets dels infants. Com us deia abans, els estats tenen un nivell de desenvolupament molt diferent. No serà la mateixa la situació de Noruega que d'altres països amb molt menys nivell de desenvolupament, però han d'aplicar a invertir fins al màxim dels recursos que disposin. Si aquests quatre drets, aquests quatre principis són estables, això i es garanteixen, ens donarà una estabilitat de la taula. Un gràfic que també visibilitza, m'ha semblat interessant, perquè visibilitza la importància de tots els principis i sense que puguem parlar d'una supremacia d'un per sobre de l'altre. De fet, aquesta presentació més general del que és la convenció i els seus principis més, diguem, he volgut remarcar dos d'ells, com us he dit, que més específics pel col·lectiu d'infants i adolescents, com us deia al principi, és el moment de detenir-se en alguns drets específics. Però, com us deia abans, haurà de ser naturalment una presentació general, perquè són moltes les qüestions que hem anat. El primer d'ells que vull remarcar és el dret a un nivell adequat de vida, que és, diguem, la versió en negatiu de les situacions de pobresa infantil. El dret a un nivell adequat de vida
És un dret reconegut a la Convenció, reconegut també en lleis que desenvolupa la Convenció, però en canvi tenim uns nivells elevadíssims per ser un país, diguem, amb un cert desenvolupament socioeconòmic, un país membre de la Unió Europea, doncs tenim una situació de pobresa infantil molt elevada. A Catalunya actualment ens trobem en situació de que un de cada tres infants estaria en situació de risc de pobresa i Espanya és un país que té també a nivell europeu la taxa elevada, molt més elevada que en molts altres països de l'entorn socioeconòmic que poden tenir fins i tot una situació socioeconòmica semblant. I he volgut remarcar aquest dret en primer terme perquè algú podria pensar, home, hi ha situacions més intenses que afecten, no?, situacions de violència, situacions d'agressions que puguin afectar a drets dels infants, efectivament, i no estem, els drets no són uns més importants que els altres, però és que les situacions de pobresa infantil tenen uns efectes multifactorials en la resta de drets. Un infant que pateix situació de pobresa es veu afectat en el seu desenvolupament present i futur i segurament en les generacions futures en tots aquests drets, en aquests drets i molts altres que no us he posat aquí, perquè pràcticament podríem posar tota la convenció. L'infant que pateix situacions de pobresa, de mancances bàsiques, veurà afectada la seva alimentació, perquè tindrà malnutrició, patirà obesitat, tindrà inseguretat alimentària, partirà també en el seu dret a la salut, moltes vegades un accés limitat, perquè hi ha algunes, malgrat tenim un sistema prou garantista en el que és el dret a la salut universal, hi ha alguns aspectes que no estan garantits, com la salut odontològica o oftalmològica, també possiblement les vacunacions preventives. També en el dret a l'educació, perquè el dret a l'educació, diguem, també garantit en caràcter universal, doncs es veu afectat per les situacions de dificultats en els costos, connectivitat, suport familiar. Precisament ahir, al 30 Minuts, si em permeteu, va fer un programa dedicat al 03, a la importància de l'educació 03, i una bona part d'aquest programa estava dedicada a la pobresa i a aquests aspectes. En alguns punts pensava, doncs, m'està fent spoiler de la presentació de demà. Doncs, específicament explicaven famílies que viuen doncs, en habitacions, dret a l'habitatge, infrahabitatge, desnonament, en habitacions amb molts infants i amb unes situacions que naturalment afecten el seu dret a l'educació i a la resta de drets. I també doncs, a la participació en el lleure i les activitats extracurriculars, etcètera, etcètera. Podríem estar un curs sencer parlant. I a més, resulta que les crisis econòmiques tenen un impacte especial i que és molt difícil de revertir en la pobresa infantil. Tots ens en recordem de la crisi del 2008, de l'etapa diguem, de les on van haver d'adoptar doncs, decisions, es van adoptar, ja és més relatiu, decisions importants en quant a la reducció de la despesa pública, incloses reformes de la Constitució Exprés, sous dels treballadors públics, tema de pensions, retallades en prestacions bàsiques dels infants, no? La prestació universal per infant a càrrec va desaparèixer en aquell moment i no s'ha recuperat, prestacions específiques, ajuts, etcètera, etcètera. No les recordarem totes. Doncs bé, diguem, durant aquest període, si mirem l'enquesta de condicions de vida, resulta que el conjunt de la població, la pobresa es va incrementar en 3 punts i la població infantil es va incrementar en 10 punts. I aquests 10 punts no s'han revertit, perquè quan es recupera diguem, es supera teòricament la crisi econòmica,
no es recuperen molta, algunes de les prestacions. En aquest sentit, doncs, aquesta, diguem, estem en un nivell de pobresa infantil estructural que darrerament apareix molt en els mitjans de comunicació. Jo, quan preparava la presentació, al principi, doncs, editorials dels principals diaris del país, programes de televisió, pobresa infantil, 25%, 29%, però estem, diguem, amb una, diguem, una certa millora, com demostren alguns informes, però amb una pobresa infantil molt estructural i estancada i amb la impossibilitat de revertir-la, com altres països, doncs, amb mesures, després també en farem esment, doncs poden revertir aquesta pobresa. Quines són les principals mesures per combatre la pobresa? No és ni el moment, ni tenim el temps, ni és possible. Ja m'agradaria. Però sí que us volia posar una mesura que és important, que suposa un avenç a l'estat del benestar, que és assumir que les persones sense recursos, a banda dels ajuts, ajuts i que per un ajut s'ha de mostrar doncs, que tens la necessitat doncs, d'ajut de beques de menjador, ajuts per pagament dels lloguers, per pobresa energètica, etc etc. L'àmbit dels municipals doncs, segurament en coneixeu moltíssims, però en principi el que ha de garantir una veritable dret a un nivell adequat de vida és una transferència econòmica, és que les famílies puguin comptar amb un mínim vital que els hi permeti per si mateixes garantir doncs, els drets dels infants sense doncs, haver d'estar pendent d'una beca, d'un ajut, d'uns aliments que em permeten d'alguna doncs, manera podem sobreviure. Aquestes rendes són, com segurament molts coneixereu, la Renda Garantida de Ciutadania, que s'aprova a Catalunya fa uns anys, i a més per una iniciativa legislativa popular, la Renda Garantida, que ha anat millorant els seus nivells de cobertura, i darrerament, aprovat en el torn de la crisi de la pandèmia, l'ingrés mínim vital. Permeteu-me que en la pandèmia ja s'havia après bastant de la crisi del 2008 i a ningú a nivell europeu, ningú se li va ocórrer o va considerar que la reducció de les prestacions, l'estalvi, fos una bona mesura. Ja s'havia après de les conseqüències dramàtiques que van tenir les reduccions, les retallades en l'època anterior i, en aquest sentit, doncs, no es va, no? I fins a nivell de la Unió Europea, doncs, la relaxació dels criteris, no? Tan estrictes i, per tant, en aquest sentit, justament en aquest context s'aprova aquest ingrés mínim vital. No tenim temps tampoc i segurament molts de vosaltres, com a professionals, potser si esteu pensant, i amb raó, que tant un com l'altre són prestacions que no garanteixen el mínim vital que el nom diu que garanteix. Efectivament, són rendes que són limitades, que no arriben a tota la població, hi ha uns requisits, no?, de residència legal i, per tant, si mirem els informes com del síndic de Greuges, doncs la renda garantida de ciutadania només arriba al 23% dels infants en situació de pobresa severa. Són unes rendes que, a nivell conceptual, són importantíssimes perquè són un salt endavant, però a nivell, diguem, en quant a la seva, a nivell de cobertura no són una renda, diguem, adreçada tampoc als infants, no identifiquen l'infant com a subjecte, sinó que hi ha uns percentatges correctors, per tant, té encara moltes limitacions. I, a més, i us poso aquí aquest informe, perquè la tramitació, potser algunes de vosaltres esteu pensant, doncs, si treballeu en l'àmbit dels serveis socials i heu acompanyat a famílies en una tramitació, doncs haureu vist que és molt i molt difícil. És, com diuen, aquest informe que va encarregar la taula d'entitats del tercer sector social a Catalunya a uns experts, entre ells l'Helena Costes, doncs la dificultat de la tramitació, perquè algunes persones que tindrien dret
doncs, no hi tinguin accés o vegin molt retardat el seu accés. Les entitats expliquen doncs, que una persona amb coneixements informàtics i relativament acostumada a la tramitació d'aquests ajuts té dificultats per accedir-hi. Per tant, en aquest sentit, crec que és important, també us deia abans, no? Les lleis no garanteixen en si mateixen, falten les polítiques. Les polítiques també necessiten que siguin adequades i adreçades als col·lectius. És a dir, si es desconeixen, si són difícils, si requereixen documentació que innecessària. Sí, al final fem carreres d'obstacles. I, per tant, en aquest sentit també es necessiten polítiques proactives perquè realment la població diana, aquella a la que volem arribar, efectivament. A banda d'aquestes transferències, un exemple d'alguns ajuts específics, simplement com a exemple, perquè n'hi ha molts més, però també us volia fer esment a un instrument com les beques menjador, que justament en la crisi del 2000, que comença el 2008, i si recordeu, no, en aquell moment es va començar a parlar de malnutrició infantil, el síndic de Reus es va fer un informe i aleshores, diguem, jo estava com a responsable de les polítiques d'infància sobre malnutrició infantil. La crisi econòmica va fer que molts infants veiessin afectat un dret tan bàsic com l'alimentació adequada. I les beques menjador es van convertir en un instrument que va millorar molt la seva cobertura. Ha canviat molt i no tenim temps d'entrar-hi i teniu anàlisis molt, molt, molt bons en aquest sentit també dels informes del síndic de Greuges i d'alguna manera garanteixen un àpat adequat als infants i tenen una millor cobertura que altres instruments. Naturalment, encara tenim el problema de les mancances dels instituts. Hi ha infants que tenen fins als 12 anys poden tenir una beca menjador al 100%, que no diguem, tenen una cobertura plena de la beca menjador i arriben a l'institut i no hi ha menjador. I, per tant, sóc una coneixedora de que s'està el Departament d'Educació doncs, està treballant per garantir d'alguna manera aquest accés, però encara és una mancança important. I en aquest punt també he volgut destacar algunes qüestions que són traves. Abans us parlava de les dificultats o de la carrera d'obstacles que podia ser l'accés a una renda garantida o un mínim vital, però també de vegades ens trobem amb traves molt específiques que es poden situar en l'àmbit de la gestió del procediment d'accés. Per exemple, en alguns casos, algun consell comarcal demana aportar el número de NIO de passaport per poder accedir a la beca menjador. I si no, doncs tenir informe de serveis socials per accedir a la beca menjador. Però si la família no és usuària, moltes vegades no té informe o els serveis socials doncs, també tenen dificultats si no tenen aquella família, diguem, no és coneguda i, per tant, l'únic que necessites és un accés a beca menjador, però que no té expedient, no té un en l'àmbit de serveis socials. O, naturalment, un aspecte que em consta que la Direcció General hi treballa molt i bé, que és el límits a l'empadronament. Aquells municipis que fan, que diguem, amb pràctiques més o menys més o menys obertes o doncs limiten l'accés al padró, estan limitant drets. I aquesta és una qüestió que està molt present als mitjans de comunicació, especialment doncs, als municipis, no? Que doncs, han fet, diguem, a vegades doncs, una certa doncs, exhibició d'aquestes traves i els límits a l'empadronament suposen, doncs, com a mínim, retards en l'accés a una beca menjador, l'accés a una cobertura plena de la salut infantil, etc, etc. Per tant, els límits a l'empadronament, i us he posat aquí aquest document que ha elaborat doncs, el Departament d'Igualtat i Feminismes amb la col·laboració de les entitats municipalistes, que és adreçat doncs, als ajuntaments doncs, per conèixer l'obligació d'empadronar
i la conseqüència amb els drets. Tampoc tenim massa temps, no tenim temps per detenir-nos, però, insisteixo, el padró és una obligació dels ciutadans que ens hem d'empadronar, però alhora és un condicionant per la garantia dels drets. Posar traves, retards, exigir documents que no calen, o posar traves a aquells que no tenen domicilis fixes, com les persones que viuen en habitacions o al carrer, o habitacions rellogades que no es poden tenir l'autorització del propietari per poder empadronar-se, i aquell posar límits i no fer un empadronament en el social, doncs suposa traves que s'afegeixen a les dificultats intrínseques d'aquests drets. Específicament, i també és un tema tan transcendent que no volia deixar de citar aquí, però no podem detenir-nos, és a les famílies que s'hi poden en situació de pobresa, l'especial mancança o dificultat d'accés a l'habitatge. La manca d'habitatge genera ansietats, problemes de salut mental, dificultats per una garantia d'altres drets, dret a l'educació, a la salut, etcètera, etcètera. La normativa no garanteix que hi hagi normativa i les polítiques públiques, que insisteixo o repeteixo, no tenim temps de repassar, però d'alguna manera no focalitza la protecció dels infants que tenen el dret subjectiu a un nivell de vida adequat i que naturalment aquest nivell de vida adequat no es garanteix no tenint un accés a un habitatge digne o situacions d'infrahabitatge. Per tant, en aquest sentit, és necessari polítiques públiques estructurals, no? De com ampliar els parcs públics, garantia de, naturalment, altres mesures. Nova llei d'habitatge preveu mesures, està molt present, no? El tema de la intervenció en el mercat de lloguer, etcètera, etcètera. En aquest país, comparat amb altres països europeus, no s'han fet polítiques d'habitatge garantistes i, en aquest sentit, per això tenim actualment aquesta especial dificultat per accedir a l'habitatge. I, naturalment, hi ha altres possibilitats. Aquest que cal fer és un tast d'algunes de les qüestions que amb caràcter general millorarien aquesta situació de mancança en el dret al nivell adequat de vida, com és millorar la integració de les rendes, reconèixer el dret de vida als infants i adolescents com a dret subjectiu i, naturalment, la limitació dels desallotjaments sense alternativa residencial. Un altre àmbit, passant al segon dret que us volia destacar, és, i molt relacionat amb el primer, és el dret a l'acompanyament familiar. Aquest és un dret de l'infant. L'infant té dret a l'acompanyament familiar. La Convenció reconeix, no?, l'article 18, de les famílies com els progenitors són els que són els responsables de la cura dels seus fills, són els que són responsables del seu benestar. Però els estats no són actors passius davant d'aquesta obligació de les famílies. Els estats tenen l'obligació de donar recolzament a les famílies. Insisteixo, totes les famílies necessiten recolzament, perquè un acompanyament a la criança positiva ens garanteix un nivell de benestar molt important en els drets dels infants i prevenció de situacions de possibles negligències, maltractament, etc. Naturalment, aquelles famílies que tenen més dificultat poden tenir una afectació a aquestes mateixes dificultats a les funcions parentals i als estressors de la criança, es poden diguem, poden veure afectats la capacitat. En aquest sentit, també, de manera general, no podem detenir-nos. Recordar que estem a nivells d'inversió en polítiques adreçades a la infància i adolescència molt per sota de la mitjana de la Unió Europea. Però, polítiques adreçades a la infància i adolescència és prestacions econòmiques universals, com la que us deia abans, que va desaparèixer a la crisi l'any 2011 i no s'ha recuperat, la prestació universal per infant a càrrec 0-3. També hi ha insuficiències en espais familiars, en espais joves, acompanyament psicològic emocional, temes de polítiques de conciliació insuficients i també polítiques específiques adreçades que
que siguin presents a tota la trajectòria de l'infant adolescent. Moltes vegades les polítiques són adreçades a la primera infància, que és fonamental i transcendent, però quan arribem a l'adolescència trobem que aquestes polítiques doncs, no tenen el mateix nivell de. I, naturalment, una atenció a mirada de gènere. Qui té dones soles, sobretot famílies monoparentals, doncs, tenen nivells de precarietat i pobresa molt més intensa i més dificultats per conciliar criança i educació. I, en aquest sentit, també s'ha de fer aquesta atenció específica. Aquest dret d'acompanyament familiar moltes vegades passa als serveis socials. Els serveis socials són els que tenen la tasca importantíssima d'acompanyar les famílies. Són la tercera pota de l'estat del benestar. Malauradament, no té el reconeixement que tenen altres drets com a dret subjectiu. Si mirem com està desenvolupat el dret a l'educació, el dret a la salut, té un nivell d'inversió i de cobertura que no té res a veure amb què té l'àmbit social i l'acompanyament a les famílies. I només si tenen el suport i acompanyament per, diguem, no, perdó, només si tenem recursos suficients es pot fer un suport i acompanyament preventiu i terapèutic. Si no, estem a intervencions assistencialistes, que pretenen evitar aquelles situacions de major vulnerabilitat, però que no és la funció general dels serveis socials que han de millorar poder millorar i acompanyar les funcions parentals amb normalitat, amb presències continuades, etc, etc. Els mateixos serveis socials i en l'experiència del síndic, doncs, moltes vegades són els professionals els que exposaven la seva mancança o la seva, moltes vegades, doncs, situació també de molt estrès, fins i tot emocional, de no poder fer front a totes les necessitats que tenen les famílies per aquestes mancances de recursos. Jo recordo algun servei social, algun professional que em deia no, és que el recurs al meu ajuntament sóc jo, no tinc recursos específics. S'han desenvolupat els dos últims anys els serveis d'acompanyament socioeducatiu, que en aquest sentit han estat també una millora, però també hi ha mancances en els seus nivells de cobertura. Per tant, aquí en el que cal fer, doncs, naturalment, moltes és l'altra cara de la moneda de les mancances que us estava dient, no? Millores de criances, millorar permisos, millorar els serveis fer uns serveis d'acompanyament més intensius i millorar les dotacions dels serveis socials per garantir doncs, aquest acompanyament doncs, efectivament que serveixi doncs, per acompanyar aquelles famílies que necessiten doncs, per la criança dels seus. Com a tercer punt d'aquest repàs d'alguns drets específics és el dret de tots els infants i adolescents a un entorn familiar i que aquest entorn familiar sigui un entorn protector. Els infants i els adolescents doncs, tenen, com diu la Convenció i com reconeixen doncs, molta normativa interna, doncs, les seves famílies tenen l'obligació de garantir-los el benestar emocional, físic, amb caràcter general, garantir totes les seves necessitats. Però com molts de vosaltres sabeu, doncs, hi ha determinades situacions en les que aquesta garantia, diguem, aquesta cura per part de les seves famílies, doncs, temporalment, moltes vegades o amb caràcter general pot ser en alguns supòsits, doncs no tenen capacitat suficient per cobrir les seves necessitats bàsiques i es poden trobar en situacions de negligències o maltractaments. En aquests casos, el sistema protector intervé, naturalment és tot un àmbit on des dels serveis socials i els equips d'atenció a la infància i adolescència els equips especialitzats i treballen molt i fan front a aquestes situacions. Però simplement us volia destacar aquí com aquesta triple vulnerabilitat dels infants que hi ha hagut aquesta separació per la seva família, que moltes vegades doncs, no s'atén de manera suficient i això afecta a la recuperació d'aquests infants i també de la capacitat de les famílies
amb la intervenció del sistema protector. Llavors, aquestes tres triple vulnerabilitat, doncs, aquests infants pateixen, hi ha mancances al seu desenvolupament. Moltes vegades la relació de mesura de protecció pot afectar, si no és l'adequada, si no hi ha un treball conjunt en la família, amb l'infant, doncs pot tenir uns efectes en la seva relació amb els seus progenitors, les seves dificultats per relacions socials, generar conductes de risc, i de vegades, i l'excessiva institucionalització, és a dir, aquells infants que, com a mesura, doncs, de passar bona part de la seva infantesa en un centre de protecció, això, com la pròpia Direcció General d'Atenció a la Infància i Adolescència ens ha posat de manifest en algunes enquestes de benestar subjectiu, afecta el seu benestar objectiu. Com us deia, aquest és un àmbit que requeriria una anàlisi molt més intens i no tenim capacitat ni de poder-ho abordar-ho en tots els seus elements, però sí que és un àmbit que l'experiència que he tingut en els darrers anys en el Síndic de Greuges, doncs és un àmbit on, malgrat els esforços de l'administració, dels professionals per cobrir aquestes necessitats, que són la baula més feble, els infants del sistema protector, doncs encara tenim aquestes mancances, com posen de manifest els informes del Síndic de Greuges, que ha publicat fa poc, ara ja novembre de 2023, un informe sobre aquesta qüestió que jo recomano aquells que hi treballeu, aquelles que hi treballeu, que tingueu interès en ampliar aquesta anàlisi en la que es proposen algunes de les recomanacions, doncs, promoure doncs, mesures per poder millorar aquest sistema protector, com les que teniu aquí escrites, no? Promoure la desinstitucionalització amb mesures, diguem, amb altres mesures que garanteixin un entorn més familiar, com la Convenció i la pròpia Llei d'Infància i Adolescència estableix, que ha de ser en una mesura prioritària, promoure l'acolliment professional, pla de mesures urgents també per suprimir la presència d'infants de menys de 6 anys en centres i també millorar, en alguns casos, la grandària del centre. Aquesta és una qüestió que és potser específica, afecta un col·lectiu relativament petit d'infants i adolescents en relació a la població general, però són especialment vulnerables i és una... El desenvolupat que està un sistema protector és una dada de lo desenvolupades que estan les polítiques d'atenció a infància i adolescència. Si mirem els països més desenvolupats del nostre entorn, tenen moltes vegades uns serveis socials potents i uns sistemes de protecció també potents. I en aquest sentit, crec que també és una qüestió que he volgut també remarcar com a un dels drets dels infants que volia desenvolupar. Continuant amb aquest repàs, una de les reconeixements de la Convenció, l'article 19, i que és també un dret diguem, desenvolupat en l'àmbit intern, específicament amb la llei aquesta que us citava anteriorment, la Llei Orgànica de Protecció Integral de la Violència, la LOPIVI, diguem, el dret dels infants a ser protegit de tota forma de violència física, psicològica, sexual, sigui de manera directa, indirecta, a través de les xarxes, etc. Hi ha un dret reconegut i unes observacions generals que desenvolupen com han d'actuar els poders públics per protegir els infants davant la violència. Malauradament, és un dret que, malgrat diguem, la transcendència que té i els efectes que té la violència enfront als infants, encara no les societats més o menys desenvolupades, a totes les societats hi ha percentatges importants de violència de tota mena i que es produeix moltes vegades en l'àmbit familiar. Abans us deia, els infants no són de ningú. De superar aquella fase de doncs, que qui decideix com es
com s'eduquen els infants són els progenitors i aquests són els que han de decidir quines mesures de disciplina o com fa la correcció. No, això no és així. Els infants tenen dret a ser protegits de tota forma de violència. Per això, per exemple, ja en el Consell d'Europa fa anys va iniciar una campanya, una política específica per prohibir el càstig corporal. El càstig corporal estava en els codis civils. El càstig corporal als infants per una correcció adequada. Diguem, no. Actualment, doncs, segurament molts de vosaltres penseu doncs, que això no existeix en l'entorn del càstig corporal, però certament a nivell privat doncs, encara doncs, hi ha situacions, fins i tot doncs, a nivell social, que no complaents, però sí que doncs, allò que poden dir una bufetada de temps o un copet doncs, pot servir per una millor educació d'aquell infant, perquè al final és en interès superior. Naturalment, qualsevol forma de violència està absolutament prohibida i les polítiques públiques han d'anar en aquesta direcció. Aquest també és un dels propòsits en els que segur que sigui algú de vosaltres o algú de vosaltres, si treballeu en aquest àmbit, doncs tots els serveis que tenen els infants i adolescents han de poder detectar aquestes possibles mancances per poder intervenir i poder, diguem, evitar que continuï aquella situació de violència i després recuperar aquell infant que ha patit aquesta violència. Algunes de les qüestions que es plantegen, doncs, són aquestes mancances a la detenció per manca de recursos en alguns àmbits, per manca de prou o formació en altres àmbits. Per exemple, sempre, doncs, d'alguna manera, doncs, hi ha més formació en l'àmbit social que en l'àmbit educatiu, i els infants, per exemple, en l'àmbit educatiu estan en una part de la seva jornada i, per tant, es pot detectar, diguem, de manera més intensa aquesta situació de patiment que hi pugui haver o situacions també d'assetjament entre iguals, etc. Precisament, un dels avenços de la Llei Orgànica de Protecció Integral contra la Violència és una llei que preveu que en l'àmbit educatiu hi hagi coordinadors de protecció, és a dir, que cada centre educatiu tingui un professional, una persona, un membre del professorat, que sigui el que tingui la tasca de garantir i coordinar i poder atendre aquelles situacions que puguin haver doncs, detectat alguna situació de violència o de maltractament o assetjament entre iguals. També hi ha tot un àmbit on també els darrers estudis presentats tant a nivell públic com d'algunes universitats doncs, posen de manifest que estem davant de l'abús sexual infantil. És un àmbit especialment silenciat i infradetectat. Els nivells que es posen de manifest en estudis de victimització es posa de manifest que un percentatge molt superior d'infants dels que són detectats diuen haver patit alguna forma d'abús sexual en la seva infantesa i, per tant, en aquest sentit, doncs, també és un problema que existeix en molts dels països del nostre entorn i el Consell d'Europa també va fer una campanya fa uns anys que parlava un de cada cinc infants havia patit abús sexual infantil i necessitat de millorar la protecció front a aquest tipus de violència. També altres dificultats doncs, per accedir a recursos assistencials i jurídics. Moltes vegades doncs, les víctimes moltes vegades són revictimitzades quan el propi procediment o el propi recurs assistencial, doncs, una vegada patit aquella situació de violència o d'abús, no és suficient. I en aquest cas vull destacar la bona pràctica del Barnahus que està desenvolupant la Generalitat de Catalunya, doncs, que són aquells espais que són un model nòrdic, que són aquells espais que acullen i que atenen professionals especialitzats, aquells infants que han patit, en aquest cas, abús sexual i que se li pot donar una atenció individualitzada i també amb la presència dels diversos professionals
que han de realitzar alguna pràctica forense, alguna pràctica doncs, que també tingui efecte en un possible procés judicial. És a dir, en comptes de que l'infant hagi d'anar a l'hospital, després hagi d'anar a declarar al jutjat, doncs són els professionals els que van a aquests barnahus i fan les intervencions, les exploracions necessàries per garantir doncs, també un procés judicial on es pugui diguem, garantir d'alguna manera el seu dret o diguem, sancionar l'abusador. Per tant, en aquest sentit, és una molt bona pràctica i que s'està estenent en aquest sentit també la volia destacar. Naturalment, la mirada de gènere ens porta a que les noies són les principals víctimes de diverses formes de violència. Si mirem doncs, les diversos estudis, les diverses enquestes, doncs, són víctimes de manera més específica. Per tant, cal també una mirada de gènere en les polítiques per combatre la violència en relació a les persones menors d'edat. Com en altres drets, la mirada en negatiu del que hem dit, no? Que algunes bones pràctiques les hem posat a manifest, no? Com aquesta nova llei o que el desenvolupament de les barnahus, però cal millorar en aquestes qüestions que us he comentat que hi havia algunes mancances. Millorar en prevenció, amb serveis sempre ben dotats per poder detectar i sensibilitzar. Si no tenim les ulleres les podem tenir ben graduades per detectar situacions de maltractaments o de violència, però si no tenim temps o si no tenim recursos, aquestes ulleres moltes vegades no ens seran suficients. Per tant, és necessari tenir recursos suficients per poder fer aquesta tasca preventiva. Després també els canals de denúncia han de ser accessibles. La justícia ha de ser amigable i no revictimitzadora. També és tot un àmbit molt, molt especialitzat, però una de les qüestions que es plantegen en l'àmbit judicial és, amb l'excepció del barnahus, que fa front, pretén fer front, però no arriba a tots els infants, els barnahus encara, i per tant, un entorn amigable, no revictimitzadora, que no obligui a estar davant de l'agressor, etcètera, etcètera. I com es deia, també pedagogia contra la violència, certa tolerància en aquestes maneres educatives que també suposen vulneració de drets. I un capítol també especialment important i que malauradament els últims dies doncs, a Catalunya hem patit greus vulneracions de drets doncs, dels infants per part dels seus progenitors, amb què algunes persones han anomenat com violència vicària i violència també contra els infants, doncs els infants que pateixen aquesta violència diguem de forma extrema o aquells que la pateixen també de forma extrema però que potser no arriba a les situacions tan extremes que ens hem trobat els últims dies, aquest àmbit necessita també una mirada específica. L'infant que presencia violència és víctima de violència, necessitem problemes d'intervencions amb fills i filles amb assistència psicològica, punts de trobada familiars específics, i el tema de la suspensió dels règims de visites, que amb la Llei Orgànica de Protecció Integral a la Violència fa un pas endavant en el sentit de que estableix una major obligació del jutge en relació a la suspensió del règim de visites, o que encara, diguem, encara ens trobem en algunes situacions en les que això no es dona i que, diguem, pot posar doncs, en perill la integritat física i la vida d'algun tipus. En aquest sentit, també calen polítiques específiques en relació a la violència masclista en l'àmbit de la infància i l'adolescència. Continuant amb aquest repàs o aquesta exposició d'alguns aspectes dels drets dels infants, el dret a la salut es configura apareix com un dret inicialment més garantit perquè tenim un sistema de salut universal que ens fa creure, doncs, a vegades, que el dret a la salut com el dret a l'educació és un dret que està garantit perquè tots els infants tenen una targeta sanitària amb les traves que us deia abans que poden suposar de vegades
les situacions de vulneracions de l'obligació d'alguns. O tots els infants tenen una plaça escolar. Per tant, amb això, doncs, algú es podria creure que aquests drets estan garantits, els que hem vist fins ara, més en l'àmbit social, doncs, com que són drets menys garantits com a drets subjectius, doncs sí que hi ha una important mancança, però algú podria pensar que el dret a la salut està plenament garantit per a totes les persones. Però, en canvi, ens trobem encara que els infants que més vulnerables tenen una pitjor salut que els infants que no tenen aquesta situació de vulnerabilitat. Abans, quan es parlava de la pobresa, ja posava, no?, aquella, digues, un infant que no té una alimentació adequada acabarà afectant la seva salut. I si parlem des de la perspectiva de la salut, absolutament relacionat, doncs trobem que els infants més vulnerables poden tenir desigualtats en l'accés, poden tenir barreres geogràfiques, poden tenir una falta de cobertura de serveis, no? Com aquells que no estan coberts per la cartera de serveis, malgrat alguns avenços, també en l'àmbit municipal, en cobrir algunes mancances bàsiques. La llista d'espera els afecta més, de manera més intensa, perquè no poden compensar-la amb un accés a un servei privat. Per tant, aquesta desigualtat suposa unes possibles situacions de diagnòstics tardans o progressió de malalties per situacions de manca de previsió o situacions de desnutrició, obesitat i altres trastorns. Capítol específic és el que moltes vegades es diu que és la germana pobra de la salut, és la salut mental. Malgrat la seva transcendència en el benestar de les persones, la salut mental, si bé també podem dir que hi ha una provisió universal, és a dir, tota persona té dret a accedir als serveis de salut mental públics, ens trobem en que aquest sí que és un servei fortament deficitari, malgrat, si mirem la forta inversió que ha anat incrementant-se els darrers anys. En matèria de salut mental tenim una doble discriminació dels infants pobres en situació de pobresa, perquè els infants en situació de pobresa tenen una major prevalença que els infants que no estan en aquesta situació de tenir problemes de salut mental, de temes d'ansietat, salut emocional, caràcter general, intents possibles intents afectacions a la ideació de conductes autolítiques, etc, etc. Però resulta que aquesta doble discriminació és perquè tenen més prevalença, però aquest recurs, que en aquests casos moltes vegades es converteix en un recurs ordinari, que és la cobertura privada, no poden accedir-hi aquells que no tenen recursos. Per tant, en aquest cas sí que hi ha una forta afectació del dret a la salut mental d'aquells infants que tenen una situació de pobresa familiar que no els hi permet compensar aquella mancança del sistema de salut públic. El sistema de salut públic, com vosaltres, molts de vosaltres sabeu, està prioritzant els casos més greus. Hi ha situacions de malestar emocional que potser no necessitarien una intervenció tan, diguem, més medicalitzada, sinó que potser amb unes assistències en l'àmbit, diguem, psicològiques, amb teràpies més d'acompanyament. Aquells malestars més lleus també poden ser molt preventius i evitar una intensificació de la situació de malestar. Moltes vegades aquests no existeixen. Per tant, malgrat que hi ha hagut un increment, aquestes no hi ha accés, per la cobertura, doncs, del CESMIC, per llistes d'espera i moltes vegades la baixa intensitat dels tractaments, especialment en aquells casos potser que no estan en episodis més greus, però també aquests. En aquest sentit, per això, la salut mental no és tota l'atenció a la salut mental no és tota
no és només atesa en els serveis sanitaris, sinó que és molt, va molt més enllà. També s'atén des de l'àmbit social, des de l'àmbit educatiu, etcètera, etcètera. I en aquest sentit també és una bona pràctica aquesta proposta de les mesures, de les estratègies del Pacte Nacional de Salut Mental i Benestar Emocional de Catalunya, que ha estat elaborada per la Generalitat de Catalunya com una estratègia transversal des de tots els àmbits i a quines polítiques i quines mesures s'han d'adoptar per poder avançar en la garantia de la salut mental i benestar emocional. I en aquest sentit, doncs, també us convido a consultar aquest informe, aquells que voleu ampliar doncs, aquesta qüestió i quines són aquestes mesures que són moltes i moltes estructurals i segurament de difícil implementació, però que cal avançar en aquesta línia. Aquí algunes de les qüestions que ja han anat sortint, no? Que són el negatiu de les mancances, no? Augmentar cobertures, garantir assistència a salut mental com a servei ordinari, enfortir l'atenció primària de salut i estratègies per reduir les desigualtats, programes de prevenció del suïcidi i atenció específica a les necessitats dels infants tutelats, migrants i refugiats. Es parlava abans del principi d'igualtat, us deia. El principi d'igualtat significa implica un tracte igual per a tothom, a no ser que hi hagi circumstàncies objectives i raonables. Estem parlant de les mesures de discriminació positiva. Aquells que tenen més necessitats necessiten polítiques més específiques i més adreçades en aquests col·lectius. I aquests col·lectius han de tenir una atenció específica doncs, diguem, per la pròpia situació de mancances i que poden tenir en salut mental i, per tant, en aquest sentit, calen també polítiques específiques o adreçades en aquests col·lectius. L'altre dret, no? De l'estat social garantit amb caràcter general, com a drets subjectius, el dret a l'educació. Tots els infants tenen dret a l'educació i tenen accés a una plaça escolar. Tots els infants, independentment de la seva situació administrativa, de la seva situació, acaba d'arribar, un infant que acabi d'arribar a Catalunya té dret a l'educació. I el dret a l'educació és un dret que té un component, no? Un clàssic formatiu, no? És el que permet doncs, que una persona es formi i pugui doncs, desenvolupar-se i adquirir uns coneixements i participar de manera doncs, a les societats plurals i garanteix la cohesió social, sobretot, el dret a l'educació és l'element clau per la igualtat d'oportunitats dels infants i adolescents que, diguem, no, diguem que per la loteria social han nascut en un entorn menys afavorit. La igualtat d'oportunitats en l'educació és el dret que permet que aquestes desigualtats d'inici es puguin revertir. Que serà difícil, ho és, però és el que permet. Molt més és la garantia de la igualtat d'oportunitats, molt més important que qualsevol política redistributiva de la renda que es pugui fer en un país. A més, també, com us deia, aquest aspecte més de transmissió de coneixement, desenvolupament d'activitats, habilitats socials, emocionals, cognitives i físiques, també millora la convivència i la salut, perquè tots els drets estan interrelacionats, però també permet doncs, aquests savis saludables i coneixements sobre la prevenció de les malalties. Tres apunts de quines són les principals problemes del nostre sistema educatiu, que també m'he de remetre al que està treballant i ha estat treballant també des del síndic de Greuges en l'etapa en la que i vaig dedicar-me professionalment. O sigui, però els problemes serien la segregació escolar, l'educació 0-3 i l'abandonament educatiu prematur. Molt ràpidament, i demano perdó per tractar temes d'especial transcendència amb poc temps però, i amb poca intensitat, però crec que és important també destacar aquestes qüestions. Segregació escolar. Hi ha una part positiva, una part negativa i una part positiva. Espanya i també Catalunya té taxes importants de segregació escolar.
en el nostre sistema educatiu. Segregació escolar significa que hi ha escoles que concentren de manera molt més elevada que altres escoles del seu entorn els infants que tenen situacions de major vulnerabilitat. Per tant, el desequilibri, o sigui, en aquelles escoles concentren la major complexitat. Per tant, aquella escola naturalment tindrà més dificultats aquells infants per adquirir, com la resta de les escoles, les seves, diguem, el dret a garantir la trajectòria educativa d'aquests infants. I també és contrari a la convivència i a la cohesió social. Si els infants no conviuen amb els seus iguals, doncs això afecta també a la convivència i a la cohesió social. Simplement esmentar que el síndic de Greuges, com molts de vosaltres segurament coneixereu, perquè s'ha treballat molt també en l'àmbit municipal, on té un rol, un paper molt important, la política municipal a desenvolupar en l'àmbit de la segregació escolar, tenim la sort de que fa 5 anys es va signar un pacte contra la segregació escolar que va estar permetent resultats. Està millorant la detecció i està reduint i millorant la distribució equilibrada dels infants que tenen més vulnerabilitat i, per tant, doncs, una necessitat d'atenció més específica en la distribució en tots els centres. Però encara tenim notables diferències i centres guito. Aquells que vulgueu ampliar aquesta qüestió, no només hi ha un informe contra la segregació escolar, sinó que hi ha un lloc web específic en el web del Síndic de Greuges en el que podeu trobar el pacte, els informes, l'evolució, l'anàlisi de totes les dades, dels nivells de segregació, de manera doncs, molt, molt específica i molt, molt detallada. Educació 03, també una pinzellada, justament el programa d'ahir del 30 minuts, és una etapa absolutament fonamental per garantir les trajectòries educatives dels infants. 03 té un efecte igualador. Si us deia que el dret a l'educació és el que permet doncs, revertir les desigualtats de naixement, el primer que hem d'assegurar és que aquestes es donin en la petita infància. I té un efecte igualador. Malgrat aquest efecte igualador, no tots els infants vulnerables, de fet, els infants més vulnerables i accedeixen menys a l'educació 0-3 per manca de places, per preu de les matrícules, per moltes vegades manca de reconeixement de les pròpies famílies i de la importància de l'etapa, i això genera públics absents. Per tant, el que diguem des de tota la literatura en matèria educativa i en relació a la garantia del dret a l'educació, des de fa molts anys exigeix la garantia del dret a aquesta etapa educativa per a aquells que són més vulnerables, ja que aquests són els que tindrà major efecte aquesta intervenció primerenca. Per tant, cal prioritzar aquells públics absents amb tarifacions socials, que molts municipis ho estan fent, que amb això s'ha avançat en els darrers anys, però encara estem en situacions de que no arriba aquesta tarifació social a totes a tots els municipis ni tampoc a totes les famílies. I, per tant, és absolutament necessari una discriminació positiva de l'accés a la gratuïtat de l'alumnat socialment desfavorit. Aquí us poso un exemple en la mesura de gratuïtat de l'I2, que és una mesura que l'ha analitzat el Síndic de Greuges i que és una mesura positiva en el sentit de que està finançant un servei públic i, per tant, garantia la seva gratuïtat, però que el fet de que molts infants no accedeixin ja al nivell d'I1 i, en el, i, no, i per aquesta manca de places o manca de capacitat econòmica per fer-hi front, doncs resulta que no accedeixen a la següent etapa que està garantida la seva gratuïtat i el síndic de Greuges ha posat de manifest com aquesta mesura encara no està revertint les desigualtats en infància ni en la més volada. I també els mateixos col·lectius, l'abandonament escolar prematur, els mateixos col·lectius que
estan segregats, que tenen més dificultats, tenen moltes vegades per aquest efecte de la interseccionalitat, doncs, més fracàs escolar. Això ens posa de manifest que també és un problema social, independentment doncs, el que ha posat de manifest, doncs, les darreres proves PISA, etcètera, doncs, un problema de tot el sistema que potser requeriria doncs, debatre doncs, des d'una perspectiva més pedagògica, però que no és la qüestió. Però el que està clar és que l'abandonament escolar prematur, el fracàs escolar, afecta de manera molt més intensa els col·lectius més vulnerables i per això, bé, en aquest sentit, està treballant el Departament d'Educació en plans estratègics, en plans específics, però cal avançar en aquest increment de suport, mesures específiques i elaborar doncs, aquests plans estratègics i desenvolupar-los perquè és una mesura que és tant en la primera etapa 0-3 com en la postobligatòria, no? Que és on es produeixen aquestes majors afectacions d'aquells col·lectius que tenen majors nivells de vulnerabilitat, eh? Famílies migrades, famílies econòmicament desafavorides, etc. Per anar acabant, he compromès a acabar a l'hora i agafaré 5 minuts només. Demano perdó a l'organització perquè m'havia compromès a acabar a 10. Pràcticament passar les pantalles. Drets, i no m'hi detindré, tot i que volia fer-ho, però si algú té alguna qüestió. M'ha estat repassant drets socials. També els drets de participació, drets civils, no els oblidem. Llibertats de pensaments, a vegades hi ha conflictes amb drets dels progenitors. Hi ha una sentència interessant en relació a l'escolarització en aquest sentit per garantir la llibertat religiosa dels infants. Drets de llibertat d'expressió i rebre informació, la importància dels funcions mitjans de comunicació, drets de manifestació, vaga, drets a la intimitat, secrets de les comunicacions, ull amb l'efecte que estan tenint les xarxes en tots aquests drets dels infants, ull quan publiquem fotos a Instagram i apareixen els nostres infants, etc, etc. Són drets individuals que també són titulars de drets dels infants i, per tant, també són absolutament essencials garantir-los des de l'esfera pública i de l'esfera privada. I hi ha últimes pantalles. Drets als infants migrants no acompanyats. Màxima vulnerabilitat, perquè són infants, tenen totes les característiques dels infants que hem estat parlant fins al moment, infants amb totes les seves manca de maduresa, amb totes les seves dificultats, i a més estan sols. No venen acompanyats. Per tant, tenen màxima vulnerabilitat. Què és el que és positiu del nostre sistema? Que l'ordenament és sempre millorable, però l'ordenament és bastant garantista. Si mirem la llei d'estrangeria, el reglament d'estrangeria, veurem que tenen drets tots aquests que teniu aquí. Atenció immediata, tutela, protecció, etc. Qualsevol discriminació és inconstitucional, hi va haver una sentència en aquest sentit, etc, etc. Què passa a la pràctica? Doncs que a la pràctica moltes vegades preval la mirada de la migració per sobre de la mirada de la infància. La infància, com que són infants, són iguals, però com que són migrants, els hi apliquem polítiques de control de la seva de la, de fronterer que no té en compte la seva condició d'infant. I apliquem la mirada d'infància, perdó, la mirada del control de la migració per sobre la mirada d'infància. Per tant, no considerem l'interès superior. Per tant, tenim aquí un important àmbit de mancances, des de que un infant és identificat, la seva atenció immediata, tot i que en aquest sentit també s'ha de reconèixer i quan poso aquí les mancances, moltes vegades no vull deixar de reconèixer les polítiques positives que es fan en aquest sentit. En aquest sentit, els darrers anys doncs, hi ha hagut també unes millores en els circuits d'atenció per part de la Generalitat de Catalunya quan es detecta un infant no acompanyat, un infant sense referents familiars, però encara hi ha mancances de la tramitació de documentació, que és molt limitador dels drets quan no es fa aquesta tramitació de la documentació. Les proves d'edat i les seves mancances, els seus marges d'error, hi ha hagut nombroses condemnes del Comitè de Drets dels Infants,
També els espais d'acollida, sobretot a les zones d'arribada, en frontera, no? Moltes vegades doncs, a Andalusia, a Ceuta, a les Canàries, doncs, aquests espais especialment precaris per les arribades. El sistema de protecció, quan arriben, també està molt sobrecarregat i moltes vegades no pot atendre les seves necessitats. Problemes en l'accés a la formació i l'educació, diguem, tant per l'existència de recursos, la manca d'oferta, barreres lingüístiques, i en aquest sentit, doncs, aquests infants migrants estan exposats a molts riscos, a situacions de possible explotació i de tràfic de persones. Per tant, és en aquest contrast. Tenim una bona normativa, sempre millorable, però les polítiques no sempre arriben a tots els infants. I, per acabar, és que volia acabar amb un exemple especialment negatiu, però és com el cas d'agost del 2021, amb aquell retorn de molts infants quan es va haver la crisi en la que milers de persones es va obrir les fronteres en un context d'unes circumstàncies de política que no hi entrarem, però aquí es van vulnerar els drets, diguem, tot el que acabo d'exposar, ni que sigui ràpidament en relació a aquests drets, que els infants tenen dret a una atenció individualitzada, amb audiència per decidir el seu interès superior, si es convé la repatriació, no es van fer avaluacions individuals, no es va fer cap ponderació de l'interès dels menors, etc etc. De fet, el govern espanyol ha estat, i això també segurament ho vau seguir, o si no també teniu aquí un enllaç a una darrera notícia, que el propi Tribunal Suprem ha confirmat que aquesta devolució dels infants va vulnerar els seus drets. Amb això, per què vull acabar amb aquesta notícia? Perquè aquests infants ja han estat retornats. Serà molt difícil que es garanteixin els seus drets. Per tant, si realment es creiem els drets dels infants, vol dir que les polítiques i les pràctiques han de ser conseqüents, si no podem dir. És una crisi de fronteres i els tornem sense cap mena de garanties. Això és una flagrant vulneració de drets sense excessives conseqüències. Per tant, en aquest sentit, he volgut acabar no per acabar especialment malament, sinó per remarcar aquest contrast moltes vegades entre la teoria i la pràctica. I res més, aquí teniu una informació addicional de la Direcció General i també l'Estratègia de Drets Humans de Catalunya i donar-vos les gràcies i disculpar-me per aquests minutets que he pres al debat i a les vostres preguntes, que sens dubte seran d'allò més interessant. Moltes Moltes gràcies, gràcies. Maria Jesús. Doncs, com comentàvem, ara donaríem lloc a que puguis tu mateixa donar resposta a les consultes que han anat fent en el chat, en el Q&A. Jo, una mica per trencar el gel, sí que ens agradaria, per al·lusions, i donat que en el chat també s'està parlant del tema de l'empadronament, que t'agraïm, Maria Jesús, que hagis fet aquest esment concret en la teva presentació. Per qui no ho sàpiga, des de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans estem treballant l'estratègia d'empadronament i per donar resposta a una de les consultes que es feien en el xat, efectivament, també pensem que calen mesures més contundents per anar treballant aquest tema i anar aconseguint millores. Ho estem fent, aquí no és el moment de parlar d'això, perquè estem en la sessió de drets humans i infants, però sí que per trencar el gel i en aquests minuts que ens queden per fer consultes, Maria Jesús, des de la nostra direcció general ens estan arribant cada cop més casos i més consultes d'infants no empadronats. Llavors, en aquest sentit, et volíem preguntar, d'una banda, quines són les afectacions més específiques que tindria un menor que no està empadronat i, d'altra banda, què proposes per poder garantir els drets més bàsics d'aquests infants no empadronats? Moltes gràcies, Cara. Doncs, efectivament, ho he dit de passada i com molt bé deies, crec que s'està fent jo crec que s'està fent una bona política tant des de la direcció com des de les defensories dels drets que estan posant de manifest aquestes vulneracions. Les vulneracions, no entrarem ara, perquè tampoc no és qüestió d'objecte de la sessió, en quin és els ajuntaments tenen obligació d'empadronar. I l'empadronament no serveix per veure si aquella persona té un contracte de lloguer real. L'empadronament serveix perquè el municipi té aquelles persones diguem, inscrites en el padró i, per tant, els serveis que es poden procurar a partir d'aquí. I el padró
està previst en molts dels procediments administratius per accedir a drets. El procediment d'accés a l'educació, el procediment no? El procés de prescripció, el procés d'accedir a la targeta sanitària. I jo el primer que voldria dir, i des del síndic també ho deia quan jo hi era, i es diu ara naturalment, que les administracions, quan garanteixen drets, són totes les que les han de garantir. Naturalment, obligació màxima i tot el que calgui per obligar aquell ajuntament que no compleix les seves funcions. Però també l'administració educativa ha de buscar la forma de garantir aquell dret a l'educació d'aquell que no està empadronat, perquè és que té l'obligació i l'interès superior de l'infant, que passa per davant d'un possible, diguem, el que afecta a la prescripció, saber el domicili d'aquell infant. I, per tant, garantir el dret a l'educació. I solucions n'hi ha. És més com un procediment específic per assignar un determinat domicili a aquell infant. O el mateix l'administració sanitària. L'administració sanitària, doncs, ha de procurar com garantir de manera ordinària aquell dret. I, per tant, la situació ideal és ordenadament a través del padró, però si no es pot, l'administració té la seva obligació. Però, clar, això, i per això és important aquesta pedagogia, no? És a dir, que les administracions sàpiguen que són elles les obligades a garantir. Igual que no privarem a un infant d'una atenció d'urgències o aquella persona que no vagi a targeta sanitària, no l'hem de privar del seu pediatre. Perquè, a més, l'empadronament pot trigar molt. I quan la família no té fins i tot un habitatge fixe, doncs els serveis socials han d'intervenir, s'allarga i, per tant, aquesta seria una mica. Miro el xat, veig que el xat, i ho agraeixo moltíssim, hi ha molts comentaris i més que preguntes són comentaris, per tant, i bastant d'acord amb el que deia. Però sí que hi ha alguna qüestió, per exemple, ara en parlava una persona, la Imma, parlem de l'empadronament social, entenc. Sí, efectivament, jo quan parlava de com a mesura, parlava de l'empadronament social com a possible solució a aquells que no, l'excusa de l'Ajuntament, no, és que no em porta un contracte de lloguer. També les dificultats, efectivament, algú diu que afecta a la seva regularització, per suposat, qualsevol per l'arrelament, per la regularització, afecta la situació he posat dos exemples, però afecta molts més drets. I en especial, l'Helena comentava, risc dels joves que estan en la franja 16-18. Aquesta és la franja, si parlem de migrants no acompanyats, és la franja realment més... que està absolutament més fràgil i que és... De vegades això passa no només en aquesta franja, perquè aquesta franja ens obliga a córrer. Per un infant, quan un menor d'edat arriba amb 17 anys, 17 anys i mig, de córrer, i les administracions, en això, interès superior de l'infant, hauria de córrer per una tutela, una regularització, que és molt més senzill, és molt més... Com que l'ordenament és garantista, si mirem la llei d'estrangeria, és que en 3 mesos, 6 mesos, hauria d'estar garantides aquestes tramitacions. Però el risc és els joves que estan a França 16 anys. Tenir o no regularitzada la situació és un abisme. I, per tant, en aquest sentit, totalment d'acord amb l'Helena, que diu que és l'especial risc pels joves que estan a la franja de 16 i 18 anys. I és on s'ha de focalitzar la intervenció. I també és la franja que, en l'àmbit educatiu, moltes vegades es tenen problemes d'accedir als cursos de formació sociolaboral, etc, etc, moltes vegades per mancances de la documentació. És a dir, aquí la mirada d'infant, i una mica també en connexió amb el que es comentava del padró, és el que ens ha de permetre trobar solucions flexibles perquè és abismal la distància quan s'arriba a la majoria d'edat. El nivell de protecció cau molt, malgrat que hàgim dit quines són les mancances del sistema protector, arriba a la majoria d'edat sense la documentació, és enormement vulnerador dels drets. L'Esther em preguntava, jo vaig mirant les preguntes i vaig comentant, no sé si, ara, si veus alguna qüestió que em deixo, perquè hi ha bastantes i us agraeixo molt.
Fins a quin punt es té en compte l'existència de menors en un desnonament, en quina manera es prioritza, s'arriba a impedir el desnonament fins a no disposar de vivenda. A veure, aquest és un tema que és... la resposta en caràcter general és que no estan satisfetes, o sigui, no està garantida la situació dels menors quan hi ha un desnonament. Hi ha algunes millores i alguns protocols que apliquen alguns ajuntaments per detectar les situacions de vulnerabilitat i acompanyar en el possible desnonament. Però, malauradament, hi ha les pròpies... diguem, la solució a un desnonament és un habitatge d'emergència. Un habitatge d'emergència pot trigar en ser assignat 6 mesos, millor, potser dic fins i tot 6, 12 mesos, 18 mesos en assignar-te. Això no és una emergència. Per tant, què passa en molts dels casos? Que aquests infants acaben en unes situacions d'infrahabitatges, en unes habitacions on hi viuen, on conviuen de vegades amb altres persones adultes, en situacions molt diferents, i per tant, aquesta no, diguem, no és una garantia, i en aquest sentit és absolutament imprescindible garantir que l'habitatge d'emergència pugui ser disponible des del moment zero, perquè no es pot desnonar una família amb infants. Però posar-los en pensions, en habitacions durant molts mesos també és una vulneració dels seus drets. Per tant, jo, Esther, et diria que estem com parlativament, perquè sí que hi ha aquesta intervenció, uns protocols que procuren alguna alternativa residencial, però aquesta alternativa no és l'adequada. La llei de... No tenim temps. La llei d'habitatge ja preveu alguna mesura respecte als grans tenidors, la possibilitat de que el jutge pugui obligar a fer una mediació, també la possibilitat de que s'ajorni durant 4 mesos el desnonament en cas de que sigui un gran tenidor. O sigui, preveu temperar d'alguna manera aquell desnonament, però si la situació, si no es garanteix una alternativa residencial, en 4 mesos difícilment la situació s'ha resolt. Al revés, haurà anat d'alguna manera a pitjor. Altres són comentaris, no? Xavier, si parlem de drets no podem deixar fora els infants i joves que estan en una situació administrativa concreta, és clar, limitació de drets, de l'esperit de les pròpies actuacions, efectivament, és a dir, algunes mesures, aquestes mesures que es poden com a estructurals, la primera de la, no, els requisits és una residència, no, una situació administrativa regular durant els 2 últims anys. Això situa a moltes famílies en situació de pobresa severa fora d'aquestes garanties. Jo aquí el que li demano al legislador, a l'administració, que segurament ens dirà no, és que això és imprescindible perquè hi ha algun requisit hem de posar, perquè no, sortiríem, no vull utilitzar alguns termes que s'utilitzen, però si és això així, llavors hem d'inventar algun altre recurs per a aquelles famílies que no poden accedir a l'ingrés mínim i la renda garantia. Si estem dient que tota persona, pel fet de ser-ho, té dret a accedir a una renda mínima, si aquestes rendes mínimes, pels requisits que s'estableixen, no són accessibles per a determinades persones, doncs hem d'articular altres mesures. Una persona em diu que gràcies al procés s'ha de reforçar situacions de manca d'acompanyament de nens hospitalitzats de famílies vulnerables degut al dèficit o manca absoluta de conciliació familiar en situacions de famílies immigrants. I tenir en compte la discriminació que pateixen a passar l'adolescència de nens de diferents ètnies i religions i dels nens tutelats quan arriben a la majoria d'edat. Totalment d'acord. O sigui, com que he volgut tocar molts temes, a cada situació hi ha un context de molta vulnerabilitat i, naturalment, les famílies amb infants hospitalitzats, les famílies amb caràcter de famílies monoparentals, migrants, no? Dones soles, migrants, amb treballs de llarguíssimes jornades laborals. Qualsevol situació de necessitat de seguida, o sigui, si no hi ha un recurs al darrere,
podem entrar en una situació de vulnerabilitat màxima en poc temps. Una família que s'ha de quedar a cuidar els seus infants que estan hospitalitzats o que estan malalts a casa. I també, naturalment, la situació dels nens tutelats, que no, ja no he tingut, ja no he tractat aquesta qüestió, quan arriba la majoria d'edat, una mica deia, no?, la situació diferent que pot haver entre la majoria i la minoria. I per això hi ha un recurs d'acompanyament de l'extutelat, que és un recurs molt bo i que era pioner a Catalunya i en altres comunitats autònomes no existia, el servei d'atenció als joves extutelats amb unes prestacions específiques, que és enormement positiu, però gairebé sembla una cantarella, no sempre és suficient. No arriba a tots i, per tant, aquí és fonamental perquè, diguem, l'acompanyament a la post-tutela és absolutament fonamental. Diuen els serveis socials, en diuen que la detecció de la vulneració dels drets dels infants és bona, el que moltes vegades falla és la complicitat i acció de la resta de professionals i centres de protecció i suport per superar aquesta vulneració. La Maria José, certament és possible que sigui així i em porta a una qüestió que potser no he dit o que no he dit segur, que és, clar, hem parlat de serveis socials, però clar, tota l'atenció de l'acompanyament familiar es fa en coordinació amb la resta de serveis en el territori. A poder ser, doncs, amb treball en xarxa, amb coordinació, amb derivacions, i aquesta atenció és absolutament fonamental. I en aquest sentit, no, la pròpia llei d'infància preveu unes taules sectorials, unes taules d'atenció a la infància on estan presents tots els professionals per millorar aquesta situació. I, per tant, en aquest sentit, d'acord, però serveix per remarcar aquesta transcendència del treball en xarxa i de la col·laboració i la cooperació. No sé si ara veig que tenim... Queda un minut? Un No minutet sé. i tanquem. Si vols una darrera pregunta. Una darrera pregunta, perquè a vegades són més comentaris, llavors per això no és tant la pregunta. Doncs em comentaven respecte a l'interès superior de l'infant, que crec que és un tema que ha pogut suscitar interès pel seu contingut i també pel seu caràcter més genèric. Em pregunten, doncs, que contempla la convenció, i en relació a l'exemple que he posat dels matrimonis de menors de 14 anys. Em diu, contempla la convenció diferents nivells d'aplicació dels drets dels infants segons cada cultura i ideologia? Quina força sancionadora compliment tenir el Comitè de Drets dels Infants per obligar la gestió a aplicar en positiu? Veig difícil la seva garantia davant d'aquest escenari. Tota la raó, Laura, en què és difícil la seva garantia. Ho he dit a l'exposició, el Comitè de Drets dels Infants no és un tribunal, és un tribunal. El Tribunal Europeu de Drets Humans, si un estat no compleix la Convenció de Drets Humans, no és sancionat, hi ha una sentència i és obligatori el compliment. En canvi, el Comitè de Drets dels Infants fa informes que critiquen la posició dels estats. I en aquest sentit, aquest estat que va explicar aquest exemple, doncs l'informe del comitè sancionava. I això ja és el control polític que es pugui fer en aquests estats, amb molt més difícil respecte a la millora d'aquesta protecció. I els drets dels infants, l'altra pregunta és si contempla la Convenció diferents nivells d'aplicació dels drets dels infants segons cada cultura i ideologia. Que necessitaríem molt de temps, però simplement dir que la Convenció no contempla l'existència de determinades situacions culturals que puguin suposar discriminacions en relació als drets dels infants. Els drets dels infants en aquesta Convenció, alguns molt genèrics i no específics fins al seu últim, no contempla cap mena d'excepció per treball infantil, per pràctiques com ablacions, per pràctiques com els matrimonis de persones menors d'edat. Naturalment, moltes qüestions dependran de com les desenvolupi un estat, però continuaran sent vulneracions de la Convenció. I crec que Vale. ja no tinc Doncs sí, és molt interessant, Maria Jesús. Podríem estar, com dius, podríem oferir una altra sessió per ampliar, però avui sí que ho hem de deixar aquí.
Només també per al·lusions en el xat es preguntava sobre el règim sancionador de la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació de la 19-2020 de la Generalitat. No podem ara extendre'ns, però com teniu el correu de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans, i són les companyes de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació qui porten aquest tema, us proposem que ens escrigueu i us donem tota la informació que necessiteu. Ara ja sí, tanquem la sessió. Moltíssimes gràcies a tothom per assistir, però també per aquesta participació que, com dèiem, enriqueix sempre la sessió. I unes gràcies molt especials a Maria Jesús per fer aquesta sessió tan amena. Hem anat d'anar esborrant, però tens mil comentaris en el xat felicitant-te i agraint-te per aquesta sessió tan interessant i per compartir els teus coneixements amb tots nosaltres. Ens veiem el 6 de maig per la propera sessió, que la que tractarem drets humans i món local, i reiterar que des de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans estem a la vostra disposició, tant per temes de drets humans com per temes de padró. Us hem compartit en el xat també els enllaços que també la formadora Maria Jesús ha posat en la seva presentació, però també us hem compartit, donat que el tema del padró ha sortit reiteradament a la sessió, un enllaç on podeu trobar tots els materials que estem elaborant, vídeos i en unes preguntes freqüents. Veureu que hem estat treballant molt i continuem i teniu tota la informació aquí. Només recordar-vos, per qui heu entrat una miqueta més tard, que tant la presentació de la formadora d'avui com aquest vídeo es penjarà en uns dies en la pàgina de l'Escola d'Administració Pública. Gràcies de nou, Maria Jesús. Moltes gràcies a tu i a tots els participants que malauradament no he pogut veure, però que també agraeixo molt els comentaris molt interessants en les preguntes. Moltes gràcies. Gràcies.